Comencem potser amb una prèvia a aquest vídeo sobre el segle d'or de Manresa, reconeixent que hi ha tants articles, estudis i treballs d'autors sobre el tema que ens ocupa que difícilment podem sintetitzar i resumir tot el que s'ha arribat a dir i que té relació amb el que nosaltres aportem, amb el que hem investigat i amb el que us volem comunicar. Potser per començar, per dir alguna cosa, perquè amb alguna cosa hem de començar, encara que em cenyiré al meu treball, lògicament, i per tant això vol dir a les fonts documentals, allò que jo he estudiat i treballat, però per referir-me a autors que mereixen tot el meu respecte pel treball que han fet, sigui en llibres que han publicat o sigui en articles de revistes que han escrit, doncs deixeu-me, per començar, i deixeu-m'ho fer així, un article del Llorenç Ferrer i Alòs, que aleshores estava a la Universitat de Barcelona. En Ferrer i Alòs escribia unes notes sobre reemplazo social en Cataluña de artesanos a rentistas y vuelta a empezar de los siglos XVII y XIX. Això ho va escriure en espanyol, en castellà, almenys sabrà per què ho va fer així, i en aquest treball, doncs, que és lloable en quant, lògicament, ell és un gran autor i mereix tot el meu respecte i consideració, doncs en aquest treball, ell precisament en una nota, doncs diu: los trabajos sobre élites y oligarquías abundan sobremanera en la historiografía española y en la catalana, aunque casi siempre se hace desde el análisis del control de poder municipal, de la reproducción social, de la movilidad social y últimamente de las relaciones familiares. Bé, això ho diu ell en una nota per després dir precisament que ell no seguirà aquest camí. Nuestra propuesta no pretende estudiar estas élites, ni siquiera cómo controlan el poder municipal. Bé, i després d'això fa un gran article parlant de famílies catalanes i manresanes que del segle, lògicament, XVIII i XIX, però que algunes d'elles tenien, doncs, el seu origen en l'època medieval. I en fa un estudi detallat i ben fet, doncs, d'algunes famílies que ell en diu algunes notes sobre la nobleza, i això vol dir sobre la nobleza manresana. I aquí ell cita famílies com l'Aimeric, el d'Escatllà, Pinós, Alemany, Soler, Planella, Calbó, Cortit, Peguera, Desboc, Sallent, Puixadors, Gavé, Glavarosa, Desfar, Lleentes, Cruïlles, Ricard, Rajadell, Artés, Tort, Foixà, Ferrer, Fiveller, Bossés, Amigant, entre altres. I sí, entre altres és el que més abunda. Perquè a més d'aquestes que ha dit, que són moltes, i que certament són famílies importants per la història de la ciutat de Manresa, n'hi havia moltes altres que no diu. I que són anteriors o contemporànies a algunes de les que ha citat. Anteriors perquè, lògicament, aquest article intenta parlar dels segles, està centrat en el segle XVII i XIX. I aquestes famílies de la ciutat de Manresa, doncs, varen deixar la seva petja a la ciutat ben bé fins al segle XVII. Però anterior a aquestes famílies, que moltes d'elles, doncs, eren, gairebé totes, provenien diríem, de comerciants, de mercaders, de l'època medieval,
Però anterior a aquestes famílies n'hi havia altres a la ciutat de Manresa que provenien precisament de l'estament militar, de l'estament eclesial, d'allò que en altres vídeos hem dit que eren els levites. Provenien, doncs, de famílies, algunes d'elles originàries dels mateixos levites que després es van transformar posteriorment, al cap de 2-3 segles, doncs la història, la societat va canviar i aquestes famílies també amb elles i van adquirir doncs, nous valors socials que es van doncs, traduir, doncs sí, algunes doncs, en aspectes merament comercials, però altres no. Altres es van mantenir en el món militar i algunes... Bé, aquestes famílies varen ser importants també en els orígens del gremi de constructors d'obres de Manresa i comarca. Per tant, el que és la ciutat de Manresa, que era una ciutat, segons va dir també, per citar un altre autor, el doctor Gasol, doncs que deia, és una ciutat levítica. Certament, en el segle XIV, a inicis del segle XIV, la ciutat de Manresa encara era una ciutat levítica. Què vol dir això? Que era una ciutat de capellans, una ciutat d'eclesiàstics, una ciutat que gairebé tota ella, per no dir absolutament tota ella, estava en poder de l'església local. Aquesta església era Santa Maria, o la Beata Maria, que després serà de la Seu de Manresa. I que eren els canonges, que en aquells moments es deien canonges, i antigament l'origen d'aquests canonges era precisament tota la història dels levites que hem parlat. I concretament una família molt important que va dominar aquestes terres del centre de Catalunya, que era la família Bonfill. La família Bonfill, doncs, està a la base de la canònica de la Seu de Manresa. En els segles ja anteriors, al segle XIV, sinó ja en el segle XII i fins i tot en el segle XI, en temps de l'abat Oliva. Aquesta família, per tant, va deixar els seus hereus, els seus successors, va ser una família que dominava no només el que és pròpiament la ciutat de Manresa, sinó que dominava també des del centre de poder que era el monestir de Sant Benet del Bages, associat a la família Bonfill, dominava també tota la riba, que diríem arribava fins al Cardener, des de Sant Benet del Bages fins al Cardener, tot un gran terreny, i a més travessava el Cardener cap a la part de Castelltallat i cap a la part doncs, de Sant Mateu, cap a la part de Fals i cap a la part doncs, de Santa Maria de Camps i cap a la part també de Rajadell. Però sobretot en la part aquesta que hi ha cap a Fals, la riera de Torreblanca, en diríem, i en la zona de Sant Joan de Vilatorrada, tot això pertanyia a la família Bonfill en aquella època, que era una família de levites. I aquesta família de levites, els seus successors posteriors, doncs, varen fer que aquest territori doncs, fos propietat de Sant Benet del Bages per una part i de la Beata Maria de Manresa per l'altra part. La canònica de la Seu, el que serà la canònica de la Seu. Dic això una mica per situar, estem al començaments del segle XIV, però això obeeix un passat que ens haurem de referir. I ens haurem de referir també, com molt bé fa en Ferrer i Alòs. Ferrer i Alòs, a l'hora de fer un estudi de la història, doncs, com jo mateix, doncs, qui són aquests que han fet història? I la història compta no per a tots aquells que la van fer però no consten, sinó més aviat per a aquells que consten que la van fer, encara que potser es van servir d'altres que la fessin. Bé, hi ha una crítica, lògicament, darrere d'aquesta interpretació de la història que jo accepto, que és una crítica que parteix no
de l'aristocràcia, ni de la burgesia, sinó també una crítica de la base del poble. Per tant, una visió més marxista de la història, si voleu. Però ara no entrem en aquests detalls. I, de fet, tampoc, en aquest segle, en el segle XIII, no podem entrar en aquests detalls, perquè no tenim documentació al respecte. L'única documentació que existeix en aquests segles feudals i d'aquesta època correspon a les famílies de l'alta societat catalana, fossin nobles o no nobles. I en aquesta època hi ha molta gent que no era noble, però que tenia, per l'ofici que feia, doncs, un gran capital. I un capital que, mica en mica, els va anar introduint en l'escala social més alta, doncs, de l'època que van viure. I, per tant, en Ferrer i Alòs fa molt bé en aquest article del segle XVII-XIX, doncs, de centrar-se i referir-se, d'estudiar, doncs, aquestes famílies més importants de la ciutat de Manresa, perquè la història és tan ampla i tan gran i general que costa molt detallar, i llavors, doncs, si vols resumir i fer-t'ho fàcil, doncs, guaita, tu coneix les històries d'aquestes famílies, i si coneixes la història d'aquestes famílies ja gairebé coneixes tota la història, tot el que es pot dir de la història, doncs, de Manresa, de la ciutat de Manresa o de qualsevol altra ciutat d'aquelles èpoques. L'únic a dir que bé, tot i aquesta apreciació d'en Ferrer i Alòs, d'aquest treball, lògicament, que tots els treballs és un treball puntual, que després n'ha fet molts altres, és un gran historiador, una persona que mereix, doncs, estima i afecte i estima, doncs, sobretot pel seu treball que ha fet històric, un home, doncs, d'un gran lluc i d'una gran visió. No es tracta ara tampoc, oi, de parlar d'aquestes coses, em sembla a mi, però és a dir, una persona més que acreditada, no? Què passa? Que els historiadors deixen de fer d'historiadors i els arqueòlegs deixen de fer d'arqueòlegs per dedicar-se a altres coses. I després ens queden els treballs a mitges. I és una llàstima. Però bé, a part d'això, doncs, el meu reconeixement per aquesta feina, i dic no, l'enfocament és el correcte. Certament, si volem estudiar la història, per exemple, del gran segle d'or de Manresa, has d'estudiar la història de les principals famílies que hi van haver en aquesta ciutat. Que en part corresponen a aquestes que ja citava en aquest article, en Ferrer i Alòs, referits a les famílies que hi havia en el segle XVII i XIX. En part, però que no hi són totes, en falten moltes, però moltes. Són més aquelles que ell i altres que no pas aquelles que ell mateix ha anomenat. Aquest és un article que tinc jo aquí al davant i que per començar a mi em serveix, doncs, per iniciar aquest tema. Ara, pròpiament, doncs jo m'he de referir ja, quan estava investigant i estava treballant, per tant, buscant informació i documentació sobre la història del Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca, i fixem-nos en això. El Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca era un gremi, el més antic, un dels més antics de la ciutat de Manresa. I tanmateix, els historiadors contemporanis fan referència a altres gremis que fan passar com els més antics de la ciutat de Manresa, sense ser-ho, que són certament molt antics, gairebé com el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca, però encara més antic és el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca. Per exemple, el Gremi de Cuiraters. El Gremi de Cuiraters a Manresa va tenir molta importància i va fer grans donacions per construir retaules que encara conservem i que després, doncs, s'han fet famosos i que ho són. I que certament tot el que s'ha escrit sobre el gremi dels cuiraters i les persones dels gremis dels cuiraters, però la diferència entre els gremis dels cuiraters i el gremi, per exemple, dels constructors són 100 anys. Per tant, el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca són gairebé 100 anys més antic que el Gremi dels Cuiraters.
gairebé, en quant a importància, que van adquirir aquesta importància. No només de la fundació, sinó de la importància que varen tenir per la història local i per la història general. El gremi de constructors, d'alguna manera, a Manresa significa gairebé el primer gremi. I això us ho explicaré d'una altra manera. La majoria d'aquests gremis, el de cuiraters, el de sabaters, el de sastres, el de... Després, molt més antic, que també va ser un gremi molt important, per exemple, el gremi dels traginers, o el gremi dels clavetaires, o el gremi dels diferents oficis que hi havia a la ciutat de Manresa, que gairebé eren tots com els que hi havia a la ciutat de Barcelona, la majoria d'aquests gremis tenien la seva seu en una església. I a Manresa, la seu d'aquests gremis es concentrava bàsicament o bé a la seu, el que es diu la seu de Manresa, la Basílica de Santa Maria, o bé al monestir del Carme, a l'església del Carme. I entre aquestes dues esglésies doncs, es concentraven les seus, per tant, les administracions o el lloc de les principals confraries, que volia dir els principals gremis d'oficis que hi havia a la ciutat de Manresa. Excepte del Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca. Aquest gremi tenia una seu pròpia que es va originar i crear explícitament per a ells, independentment de les altres construccions, la més antiga de totes. I aquesta era, en diem, capella. Capella significa, per tant, una categoria inferior a la de basílica o de monestir, com per exemple la Basílica de Santa Maria de la Seu, o inferior al monestir del Carmel, de l'església del Carme, que diuen a Manresa. És inferior, sí, la categoria de capella, però és que aquesta capella es va construir molt anteriorment al mateixa seu i al mateix monestir i església del Carme i el monestir del Carmel. Era una capella, un lloc construït anteriorment, i era la seu d'una confraria. I aquesta confraria, aquest gremi, era el gremi de constructors de mestres de casa o el gremi de constructors dels pedrapiquers, és a dir, dels constructors d'obres de Manresa i Comarca, perquè no només era de Manresa municipal, sinó també de tota la comarca, de tot el territori, com hem dit ja en el vídeo anterior. Per tant, el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca, dintre d'aquest gremi, doncs, hi havia les principals famílies. L'oligarquia, no només de la ciutat de Manresa, sinó del projecte manresà. Perquè, com us hem dit, el que es va fer aquí a principis del segle XIV era un projecte que no ho varen fer ni els manresans, només, exclusivament, sinó que hi varen participar i fins i tot el projecte es va originar de fora de Manresa. I per tant varen ser molta gent que varen venir a la ciutat de Manresa a col·laborar en aquest projecte i a fer possible aquest projecte. I aquí van haver moltes famílies que es van instal·lar a la ciutat de Manresa, que després hi varen deixar petja en aquesta ciutat, no només per un període determinat, sinó per segles, fins a arribar en aquest segle XVII que ens parlava el mateix Ferrer i Alòs, en aquest article que jo feia servir ara, que utilitzava com a introducció. Per tant, el segle XIV, començaments del segle XIV, va ser un segle molt important perquè va canviar tot el destí de la ciutat de Manresa. Manresa ja era una ciutat, però era una ciutat levítica, era una ciutat a semblança de Girona. Era una ciutat, doncs, de poder eclesial, poder levític, de levites, com ho era Girona. Encara que Girona, amb anterioritat ja gairebé des dels seus inicis, doncs de la conquesta de la ciutat i el posterior desenvolupament, doncs era una ciutat de levites, però a la vegada
també hi va haver una ciutat cosmopolita, podríem parlar, no? Amb aquests termes, per entendre'ns. En canvi, Manresa, el seu nucli va quedar més en el domini de l'Església i de l'Església levítica. Entre ells, per això també amb diferències. No tothom pensava igual, era igual o pertanyia a la mateixa família, sinó que hi havia diferències també. Però dintre d'un poder eclesial i un poder... Era una ciutat molt tancada, la ciutat de Manresa, fins al segle XIV. A començaments del segle XIV, el rei, per tant algú de fora de la ciutat de Manresa, va pensar que aquesta ciutat calia, doncs, convertir-la en una ciutat moderna, en una ciutat adequada a la seva època. Però per fer aquest pas va haver de parlar, doncs, amb els propietaris de la ciutat, que això eren l'Església, amb els dirigents també d'aquesta ciutat. I aquí veiem les relacions entre el rei, per tant el poder civil i el poder eclesiàstic, que passava a través de l'arquebisbe de Tarragona en aquells moments i també del bisbe de Vic, que en tenien el control eclesiàstic de la ciutat de Manresa. I entre tots tres, com dèiem ja en el vídeo anterior, varen, doncs, pensar i fer això que altres historiadors, en èpoques més modernes, han parlat del segle d'or manresà. Bé, jo, clar, per anar-me introduint en aquest tema, és que hi ha tantes coses, com us deia, que és impossible. S'han escrit moltes coses, molts articles, molts estudis, molts treballs de diferents autors, en diferents revistes, en diverses universitats. S'ha escrit moltíssim, no específicament sobre aquest tema, però sí sobre temes que tenen relació amb aquest tema del que jo us parlaré. Per tant, és molt difícil fer una síntesi de tot plegat. I crec que el millor és que jo simplement us vagi exposant el que jo he trobat en els documents, en el meu estudi i en la meva investigació. I per això, doncs, em refereixo aquí a una síntesi, un treball que vaig fer el dia 22 de l'11 de novembre de l'any 2013. Fa ara 8 anys. I que vaig anomenar Propostes d'investigació sobre els orígens del segle d'or manresà. És aquest treball. És aquest treball. Aquest treball. Bé, sobre aquest treball, això m'ha de servir una mica de guia, perquè aquí jo ja deia coses que us vull presentar i compartir amb tots vosaltres. Per exemple, ja començo mencionant a l'il·lustre historiador i cronista de la ciutat de Manresa, Serret i Arbós, que ja us vaig fer menció en el vídeo anterior. I bé, i com a partir dels estudis que ell va fer, que varen ser molt pocs, però ell ja va introduir unes idees a la historiografia local que d'alguna manera són les que han prevalgut a tots els altres que han vingut a l'hora de fer la història de Manresa i també de fer una apreciació de la història general en relació a la història de la ciutat. Bé, el mateix Serret i Arbós, ell ja reconeixia que hi havia una limitació de fonts documentals, tot i que en tenim moltes. El mateix arxiu, que ell va ser arxiver, a més de cronista de la ciutat de Manresa. Ell conèixer més bé l'arxiu de Manresa que ell, poques persones ho han pogut fer. I ja reconeixia que per segons quins temes potser doncs, hi havia una limitació documental. Bé. Però, tot i aquestes limitacions, es dona l'oportunitat de fer una altra lectura basada en una diferència considerable entre ambdues versions que es troba a l'hora d'interpretar les comptades fonts documentals. És a dir, en Serret i Arbós, clar, va fer una lectura d'allò que ell coneixia, que no era tot, ni de bon tros tot el que hi havia a l'arxiu,
no s'hi va poder dedicar i bé, nosaltres ens hi hem dedicat més que ell. Aquesta és la diferència. I per tant, en fi, podem fer una lectura diferent que la que va fer ell. Per tant, hi ha una possibilitat de fer una lectura diferent a la que ell va fer i, per tant, de donar una altra versió a la versió que després va prevaldre i que altres historiadors locals i encara ara, actualment, en l'actualitat, altres historiadors segueixen a l'hora de parlar de la ciutat de Manresa, no? I això té a veure, certament, amb les famílies, perquè la història la fan les famílies, i per això he citat aquest article d'en Ferrer i Alòs, perquè està molt ben orientat. Com deia també amb l'altre estudi, amb l'altra sèrie Levites que vam fer, la base de tota historiografia, de tota història, és una bona genealogia i conèixer els personatges que intervenen en la història. Bé, doncs, aquí està que nosaltres ja ens hem posat més, i per tant podem conèixer més bé aquestes famílies que van intervenir en aquest segle d'or manresà. Fins al punt de dir, en contra del que s'ha dit, de que la majoria, que el segle d'or manresà no és pròpiament un segle d'or manresà. Que tot això no ho varen fer els manresans. Fins a aquest punt podem dir-ho, afirmar-ho, i quedar-nos tan tranquils perquè sabem que això és així. El segle d'or manresà es diu així perquè així el van batejar, però després també es diu que, bueno, això ho varen fer els manresans. No, no és pas veritat. Les famílies que van actuar, que van participar, les famílies principals que van intervenir en aquest segle d'or manresà, la majoria d'ells no eren manresans. I obeïen a un projecte que els hi venia de fora de la ciutat. La ciutat de Manresa es va construir per un projecte que provenia del rei de Catalunya i Aragó, de l'arquebisbe de Tarragona i del bisbe de Girona. I si hem de posar medalles, posem-los-hi amb ells. Les famílies que després parlem d'elles, com les que es van derivar d'aquest temps fins al temps del segle XVII i XVIII, que en parla Ferrer i Alòs, aquestes famílies són famílies que van venir després. O ja quan estava realitzat el projecte, o bé quan ja estava engegat, o bé en els moments que es va engegar. I en el moment que es va engegar, algunes d'aquestes famílies, la majoria d'elles tampoc eren manresanes. Ara qui ho va engegar, com a entitat que es va crear expressament, va ser el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca. Aquests són els que varen engegar el projecte de Manresa. És a dir, dit d'una altra manera, sense el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca no hagués existit Manresa, tal com la coneixem ara. Així de clar. Així de clar. Ara, el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca existí perquè hi hagué un rei i un arquebisbe i un bisbe que ho varen fer possible. I després ens haurem de preguntar amb quina intenció o amb quin propòsit aquest rei i aquest arquebisbe i aquest bisbe varen fer un projecte d'aquest tipus a començaments del segle XIV a la ciutat de Manresa. I per què ho varen fer aquí? Però abans d'aquesta pregunta, doncs, deixeu-me continuar aquestes notes que jo vaig fer, també a propòsit d'aquest tema, doncs dir, bé, ens haurem de fer altres preguntes, com una d'elles. La primera comença no a la seu de Manresa, perquè el segle d'or de Manresa
És un cicle que ja, com dèiem i avançàvem en el vídeo anterior, doncs va tocar moltes tecles. No només va ser un projecte per construir la Seu de Manresa. La Seu de Manresa va ser com, diríem, l'exponent de tot un projecte. Allò que es posa al capdamunt del pastís. Ara no em surt com ho diuen en català, però tampoc en castellà, però bé, és igual, ara i en altres llengües tampoc importa ara que jo us ho digui, perquè tampoc, però és allò que revestia tot un projecte, allò que el culminava, allò que va culminar el projecte de Manresa, el projecte de ciutat i de bisbat de Manresa era la Seu. Allò és el que ho va culminar. Però abans, amb anterioritat, el projecte doncs, tenia molts aspectes. Era una renovació urbanística de gran envergadura, que abraçava doncs, rieres, ponts, molins, construccions religioses i civils, i també doncs, tractats, acords entre l'Església, el món eclesiàstic i el món civil, per convertir de Manresa en una ciutat, per fer-la ciutat. Mercats i altres exponents, i monedes, i pesos i monedes, la seva pròpia, per tant, la seva pròpia moneda, el seu propi pes, la seva pròpia policia, les seves pròpies duanes. Tot això en l'època medieval, en aquest començaments del segle XIV, com tenien altres grans ciutats de l'Europa cristiana d'aquells moments. Per tant, es tractava realment d'un projecte de gran envergadura, però de gran envergadura, més que no pas es donava a la ciutat de Barcelona. Que la ciutat de Barcelona va seguir els passos de Manresa i que va tenir el seu floreixement i el seu èxit amb determinats aspectes i lògicament que van donar el seu resultat, el seu fruit, més fins i tot que no pas a la ciutat de Manresa. Però la ciutat de Manresa va ser el primer lloc allà on es va fer l'experiment d'aquest canvi d'una ciutat medieval a una ciutat renaixentista, a una ciutat moderna. Per tant, era un projecte d'una gran envergadura que el rei Jaume II el Just tenia en el seu cap. I per això aquí ens hem de fer la pregunta. La primera pregunta és sobre una construcció, perquè clar, d'aquest segle d'or manresà ens hem de preguntar, bueno, però escolta'm, és que aquest segle d'or manresà, quan es va construir la Seu de Manresa? Tot això ho anirem veient i anirem responent. Però, per tant, quin és el monument més antic d'aquesta època? D'això que en diem el segle d'or manresà. El monument més antic és un pont, el Pont Nou, que en diuen els manresans, entre Sant Joan de Vilatorrada i el Puig Berenguer. A veure, un pont construït per Berenguer de Montagut, damunt que travessa el Cardener, a l'alçada de Sant Joan de Vilatorrada, i no pas del centre de la ciutat, allà on hi ha la parròquia, sinó molt abans, en terra de ningú. D'un costat en terra de ningú i a l'altre costat en terra de ningú el Puig Berenguer. Per tant, un pont que té una categoria arquitectònica, d'arquitecte, arquitectònica, doncs que té una categoria importantíssima. Un pont doncs d'una gran vàlua, d'estil, de realització, fet per un gran arquitecte, entre a un lloc, a una riba
terra de ningú per portar una altra riba a terra de ningú. A veure, com s'explica això? Com s'explica que el segle d'or manresà comença amb la construcció d'aquest pont, que va d'un lloc que és terra de ningú a un altre lloc que és terra de ningú? Per què van construir un pont allà? L'haguessin pogut construir més amunt o més avall del riu? Per què no l'haguessin construït, per exemple, a l'alçada de Juncadella, que és un santuari molt important dintre del territori que havia pertanyut a Sant Benet d'en Bages i que després pertanyia, ja en aquesta època, pertanyia també a la col·legiata de Santa Maria de la Seu, que encara no s'havia construït, lògicament, però pertanyia a la col·legiata dels canonges de la Seu, de la Beata Maria. Per què no es construïa aquella alçada? Què hi havia a l'altre costat, a la part de Sant Joan de Vilatorrada? Què hi havia al costat, a la part de Manresa del Puig Berenguer? Famílies. Famílies. Famílies vinculades a la Seu de Manresa. Famílies vinculades a la canònica de Manresa. Al costat de Vilatorrada hi havia una família molt important, que era la família Mas. I a l'altre costat, a la part de Manresa, a la part de Sant Joan de Vilatorrada, la família Mas, i a la part de Joan de Manresa, al Puig Berenguer, hi havia, entre altres negocis que hi havia allà, bàsicament tots dedicats al comerç i, per tant, de comerciants. Hi havia la família dels Poal. Aquesta família, la família dels Poal, recordeu-m'ho, que encara conserva el nom del barri del Poal. Aquesta família va ser una família molt important de la Seu de Manresa. I ja veurem per què. I encara més, no només de la Seu de Manresa. Era una família que provenia de Sant Benet de Bages. I era una família que després de Sant Benet del Bages i de Manresa se'n va anar a Mallorca. Una família important de Mallorca. I membres d'aquesta família han estat, per exemple, uns grans il·luminadors de textos antics, de bíblies. Aquells que es dedicaven a il·luminar, a il·lustrar, pintar, els còdex i les bíblies de l'època medieval. Un ofici d'un gran prestigi, potser el més de prestigi, el més gran de tots els oficis que hi havia en aquella època. I això era la família del Poal. Per tant, ja hem respost. Un pont construït en terra de ningú que va en terra de ningú és perquè nosaltres, els contemporanis, ignorem, i si no fos pels documents i per l'estudi d'aquests documents, ignoraríem encara i, per tant, no tindríem resposta a aquesta pregunta que ens fem. Per què van construir aquest pont? D'un lloc de terra de ningú a terra de ningú. No, és que era de terra d'algú a terra d'algú. Per un costat hi havia una família molt important, com per exemple la família Mas, que resulta que eren templers que provenien de l'ordre del Temple, i a l'altre costat hi havia una família molt important que pertanyia a Sant Benet d'en Bages, una família de monjos, de canonges, de sacerdots, que varen tenir un paper molt important, tenien ja en la seva època en aquest territori, però també
Després, perquè molts manresans varen conquerir i es varen establir a Mallorca en el segle XIII, en temps de Jaume I el Conqueridor, doncs molts manresans i entre ells aquesta família dels Poal. Aquesta família que resulta que acabarà sent un personatge molt important d'aquest segle d'or manresà. Eren els pabordes, o també dit d'una altra manera, els abats, l'abat, del que serà després la seu de Manresa. Per tant, sí, com deia Ferrer i Alòs, sí, certament s'ha de tenir en compte sempre les famílies. Ell ho deia, i ho torno a repetir, los trabajos sobre élites y oligarquías abundan sobremanera en la historiografía española y en la catalana, aunque siempre se hace desde el análisis del control del poder municipal. Doncs sí. Doncs sí. Aquestes oligarquies varen controlar els municipis, varen controlar les ciutats. Per això es fan tants treballs. I per això es fan estudis sobre ells i per això se n'han fet tants. Potser ara en l'actualitat ja no tants. Potser no sé per què, potser perquè no interessa, però per altres raons que no tenen res a veure amb la historiografia. Però tanmateix, estudiar la història significa estudiar el poder. On era el poder? Qui tenia el poder? Perquè els qui tenien el poder eren els qui feien les coses. I fer coses, en aquella època i ara, doncs és fer història. I els qui no tenen tant poder, que som la immensa majoria, doncs han fet moltes de coses, però queden a l'oblit. Això diuen, no? Queden a l'oblit. Això diuen. Això diuen. No crec que sigui així, però això diuen. No, nosaltres ens basem... Jo, si més no, clar, és que quan t'endinses en la història has d'agafar-te alguna cosa. I, lògicament, doncs, com han fet altres historiadors, s'agafen allò... Anem a estudiar aquests, que aquests són els que manaven, aquests són els que feien coses, aquests són els que ens explicaven la història, per tant, si parlem d'ells, hem fet la història. Bé, nosaltres farem el mateix, però allò que no han fet altres també ho farem. Preguntar-nos sobre moltes coses que altres potser no s'han preguntat. I, lògicament, donarem resposta. Perquè preguntar-se i no donar resposta no cal. Per tant, la primera pregunta és per què es va bastir un pont? Per tant, la primera pregunta és sobre el pont, que en diuen el Pont Nou, de la ciutat de Manresa, que és un pont, el primer monument, el principal, diríem, que es va construir en una època anterior a tots els altres, en aquest segle d'or manresà. Això també va ser a principis del segle XIII. Després, en detall, els experts es discutiran sobre en quin any es va construir, qui ho va construir, etc. Nosaltres no entrarem en detall. Però certament el segle d'or manresà correspon a aquest pont. I per tant, si aquest pont el va construir en Berenguer de Montagut, això vol dir que en Berenguer de Montagut, que és un personatge molt important, ja era a la ciutat de Manresa en tal any. I que va continuar a la ciutat de Manresa per molts anys, fins que va marxar. I aquest període en què ella va estar aquí, ens hem de preguntar per què va estar aquí. Perquè un personatge com ell va estar a Manresa. I per què va fer tot el que va fer o se li van encomanar les obres que se li van encomanar. I aquestes obres que se li van encomanar no era a títol personal, directament diríem d'un abat o... No, és que hi havia un projecte general. Un projecte general que venia del rei, venia de l'arquebisbe i del bisbe de Vic, en aquest cas, i que li van encarregar amb ell perquè realitzés aquests projectes.
començant per aquest pont vell. Un pont, doncs, que potser aquest pont no formava part del projecte inicialment, potser era un pont encarregat per la mateixa família del Poal, en què, per la seva comoditat, per al seu propi benefici, el benefici de la família, li van encarregar un pont per facilitar sobretot el tràfic de mercaderies que hi havia al Puig i Berenguer. Un tràfic de mercaderies d'unes quantes famílies que estaven associades o no associades, però que estaven ubicades en aquell lloc, el Puig i Berenguer que es diu, on tenien les seves mules, on tenien els seus mulats, que en diuen a l'època, els seus animals de tir, per tant, el seu transport, que després seran els traginers. I segles més tard, fins i tot a Manresa, hi haurà una confraria molt important de traginers, 200 anys més tard, i que s'establirà al monestir del Carmel, del Carme. Bé, per tant, per benefici propi, aquesta família del Poal, potser, independentment d'aquest projecte del segle d'or que es diu Manresà, va fer construir aquest pont, va fer portar, potser aquesta podria ser, discutiríem aquí si hi ha de bon començament, Berenguer de Montagut formava part del projecte aquest del segle d'or Manresà, per tant d'un projecte més general, en què la seu era simplement el culmen, era simplement el final de tot aquest gran projecte, o bé si això, Berenguer de Montagut, aprofitant que estava a la ciutat, perquè la família Poal el va portar, pel tema dels mercaders que hi havia en aquest lloc i que va fer construir aquest pont, llavors van aprofitar perquè fes altres coses. Fos com fos, certament primer es va fer el pont, després es va fer la confraria, una confraria que tenia una seu pròpia, independentment de les basíliques, tant del monestir del Carmel com de la Seu. Per tant, es va construir una capella expressament per a aquesta confraria que seria la seu i l'administració de tot aquest gran projecte que va significar aquest segle d'or que en diem Manresà, on es varen fer multitud de construccions i on es varen fer infinitat d'obres i de canvis urbanístics impressionants tant a la ciutat com en tota la comarca. El pont, comencem pel pont. I per tant aquí ens preguntem això, si aquest pont tan important, atenent a les seves característiques de construcció i comparant-les amb altres ponts contemporanis construïts al Principat, perquè diuen els arquitectes que certament és una meravella, que és el Pont Nou, ubicat precisament en un lloc allunyat de la ciutat, perquè estava allunyat de la ciutat en aquells moments, i aparentment en terra de ningú, doncs ens preguntem per què es va construir allà. La segona pregunta que ens farem és per què s'iniciaren en un mateix període de temps tantes edificacions i obres monumentals. Es va construir el pont, es va construir el monestir del Carmel, un monestir enorme, preciós, el claustre, etc. Es va construir posteriorment, molt posteriorment, un altre monestir dedicat als predicadors, l'ordre dels predicadors. Es va arranjar la capella de Sant Miquel, també, que era el lloc on es reunia normalment el consistori manresà, i es va restaurar, arreglar, es va construir la mateixa capella, molt abans que tot això que us he dit, la mateixa capella de Santa Llúcia i de Sant Tomàs i de Santa Llúcia, que era la seu del Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca. Es varen fer les muralles de la ciutat, encara que posteriorment, però es varen construir les muralles de la ciutat de Manresa. Tot el perímetre de la ciutat de Manresa es va emmurallar i es va reforçar, sobretot en temps de la Guerra dels Dos Pires, que es diu, i també guiat i patrocinat i administrat, sobretot administrat
per el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca. Es va construir la seu, lògicament, molt abans que les muralles. Es varen construir molts molins, molers, no només de tema del gra, sinó també per picar la cal, d'on treien el material de construcció. Es varen també administrar les pedreres, tant dintre de la ciutat com fora de la ciutat, pedreres que varen servir per fer totes aquestes construccions. Es varen arranjar tot el que eren els rius i les rieres. Es varen construir molins, també en la riera de Torreblanca, a Fals, també en les mateixes torres de Fals. Allà es va construir una torre, doncs, en la Guerra dels Dos Peres, precisament, també, la riera de Rajadell. També es varen fer obres a la part, diríem, de Sant Benet en Bages, encara que, però no directament, però també en relació a aquesta època, també a la ciutat, al poble de Talamanca, al castell de Talamanca, també a Mura, a Rajadell, a Monistrol, capelles que hi havien allà perdudes a dalt d'una muntanya, de les dues espases que en deien, prop de Montserrat mateix. És a dir, hi ha tota una activitat urbanística i també constructora i pròpia, doncs, tot això es va fer des d'aquest Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca, de la confraria dels mestres de cases i Pedra Piquers. Ens haurem, per tant, de preguntar això, per què s'iniciaren en un mateix període de temps tantes edificacions i obres monumentals? Obeïa això a un sol abat? A un home ric, mercader, que havia fet una gran fortuna i no sabia on posar els diners i els posava aquí? O obeïa més aviat realment a un projecte que hi havia territorial? I que per fer possible aquest projecte territorial es va haver de crear una nova entitat jurisdiccional, com era el gremi, i com era, per tant, tot gira al voltant del Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca en aquella època. Perquè era l'entitat que tenia la jurisdicció de fer tot el que es va fer i de canviar tot el que es va canviar. Obeint a un programa, obeint a un projecte que provenia de fora de Manresa. I on participaven famílies de Manresa, com sempre, les més adinerades i importants que van voler participar, però també famílies que venien de fora. I algunes d'elles es van establir a la ciutat i que es van quedar a la ciutat i que van canviar la ciutat. Llavors també ens haurem de preguntar per què es construí la seu i fou anomenada la seu de Manresa. Però no només això, és que, a veure, no feia encara ni 20 anys ni que Manresa havia fet l'esforç econòmic i que va ser un esforç econòmic que van intervenir molts altres bisbats, sobretot el bisbat de Mallorca, pel que ens consta documentalment, potser també perquè part de la Mallorca va ser conquerida per manresans, doncs el bisbe de Mallorca va contribuir moltíssim, amb els seus diners, a que es pogués renovar l'antiga col·legiata de la Beata Maria de Manresa, que era una col·legiata petita, com Santa Cecília de Montserrat. En el turó, en el Puig Cardener, on actualment està ubicada, i del temps de l'abat Oliva, de la bisbe Oliva,
però que era una col·legiata semblant a Santa Cecília de Montserrat, i que eren els senyors, el domini que tenien de tota la ciutat. Aquesta col·legiata de levites originàriament, per tant, que després es varen anomenar canonges, aquesta col·legiata abans del segle XIII havia quedat ja petita. I a finals del segle XIII es va decidir renovar-la, canviar-la. I per renovar-la, per fer-la més gran, per fer el que encara avui en dia es pot visitar en el claustre de la Seu de Manresa i poder veure el que era part del seu atri o del seu claustre, doncs part d'això que encara avui en dia es pot visitar es va pagar i es va finançar amb un suport que es va, amb una crida que varen col·laborar bisbats i gent de fora de la ciutat de Manresa per poder financiar i pagar això. I entre ells el qui més, pel que sembla pels documents, doncs el bisbat de Mallorca. I van fer una gran aportació perquè es pogués fer aquest canvi. I una vegada es va acabar de fer això, tota aquesta església es va ensorrar. Acabada de fer, acabada d'estrenar, després de tants sacrificis, després de tant de cost, després de tants diners que va costar, amb la col·laboració de tothom i de fer la propaganda que es va fer, tot això que es va fer ho van ensorrar tot. I en el seu lloc van construir la Seu de Manresa, que és la que es pot veure ara. Algú em pot dir qui fa això? No, avui en dia, bé, si és per especular i fer diners, això ja ho veiem. Aeroports que es construeixen, que mai funcionen com a aeroports, jo que sé, terminals de tren que van trens, trens d'alta tecnologia que van a parar al lloc de ningú, això ja ho sabem, això es fa ara. Milions i milions de diners que surten dels diners de tothom. Però en aquella època també eren diners de tothom, però no eren tants, però eren molt importants. Cada diner era molt important. I les coses no es feien així. Alguns comptats potser també actuaven així. I aquests normalment els penjaven, els escorteraven. Però normalment els escorteraven, sí, vull dir que te'ls posaven lligats amb 4 cavalls i tibaven d'ells i, bueno, doncs això et deixaven en quarters, igual com els pollastres. La justícia ho feia així. Era bèstia la justícia, no? Encara ho és, però en aquella època potser encara ho era més. Bé, llavors jo no vull fer altres consideracions, perquè clar, si no un es perd, però vull dir que no és lògic que, pel que sabem dels documents, es va fer una gran crida de col·laboració i la gent va col·laborar i van haver molts diners, moltes aportacions, es va renovar, es va canviar, es va construir una col·legiata molt més gran i tot plegat, i després, una vegada s'havia acabat de fer, es va ensorrar de nou per construir després, doncs, la basílica que ara podem veure i visitar. La basílica de la Seu de Manresa. Feta per Berenguer de Montagut i per Despuig, Raimon Despuig. I guiada i administrada pel Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca. No és això gaire raonable. Per tant, si van fer això, què és el que va passar? Per què ho van fer? Per què van ensorrar una obra acabada de fer que va costar 10 esforç per fer-ho i que va costar molt d'esforç? Per què ho van ensorrar? Per construir després una catedral. Una catedral. Doncs llavors ens hem de preguntar per què van fer una catedral si mai hi ha hagut bisbe? Perquè mai hi ha hagut bisbe a la ciutat de Manresa. Però tanmateix la catedral sí que la van fer.
Bé, ja us ho deia, és que Manresa era un projecte de ciutat i un projecte de bisbat. Projecte de ciutat i de bisbat que va quedar a mitges. Com a projecte de ciutat es va realitzar, com a projecte de bisbat no. I també, per tant, hem de veure el per què. I hem de veure el per què. Bé, llavors, lògicament, ens haurem de preguntar qui va ser Berenguer de Manresa, perquè Berenguer de Manresa va construir el pont nou, aquest pont que us dèiem de característiques arquitectòniques fenomenals, importants, per tant, un pont des del punt de vista arquitectònic molt interessant, molt important, que ja n'havia construït d'altres en altres llocs, en altres comtats. Però, per tant, qui era en Berenguer de Montagut? Això és una altra resposta que haurem de preguntar. I qui el va fer venir a la ciutat de Manresa? El va fer venir Guillem del Poal, el va fer venir el Gremi de Constructors, la Confraria de Mestres i Cases, la Confraria de Sant Tomàs i de Santa Llúcia, el va fer venir directament el rei i l'arquebisbe de Tarragona, o el va fer venir el mateix bisbe de Vic, Berenguer de Guàrdia. Després haurem de veure també qui era el bisbe de Vic, perquè resulta que el bisbe de Vic era un oncle del principal comandador de l'Orde del Temple que va quedar a Miravet, l'últim reducte de l'Orde del Temple, un parent del bisbe de Vic, que era doncs de l'Orde del Temple, que era milicià, i el bisbe de Vic, sense ser de l'Orde del Temple, però tenia contactes i relacions, era un protector de l'Orde del Temple. I en Berenguer de Montagut pertanyia també a l'Orde del Temple, com a mestre d'obres, com a enginyer, com a arquitecte, que provenia d'altres comtats, més al nord de Catalunya, el d'Empúries, per exemple, on també es va intentar fer un bisbat i on no es va fer el bisbat. Castelló d'Empúries. Bé. També, per tant, ens haurem de preguntar quines famílies manaven a Manresa i quin era el seu àmbit d'influència. I amb això, doncs, estem en la línia d'aquest article que us comentava al començament d'aquest vídeo. I, per tant, d'un personatge molt important, que en aquells moments era Ferrer de Manresa. Ferrer de Manresa, sí, la família Ferrer. Família Ferrer, que al mateix temps estava, doncs, molt present també al costat del rei. Al costat del rei. Molt probablement aquest projecte no s'hagués realitzat sense en Ferrer de Manresa. Per tant, haurem de preguntar-nos per ell. I potser per això també es va triar la ciutat de Manresa, perquè aglutinava, reunia tota una sèrie de circumstàncies que feien favorable que aquell projecte que el rei i els seus consellers havien posat en el seu cap, en la seva ment, es realitzés. Manresa era un lloc preferit en aquells moments. I per això l'estem tractant i estudiant i parlant. Estem parlant de principis del segle XIV. I llavors doncs haurem de parlar-nos també de quin pes tenia l'estament secular i quines eren les atribucions del poder municipal que gaudia. Perquè en aquells moments es començaven a crear els municipis, els ajuntaments. Estem parlant d'aquesta època. A Manresa encara no es havien creat. I aquí hi ha algú que m'ho discutirà. S'estava creant, però no es va crear abans. A Barcelona sí. Barcelona ja existia. I d'un segle abans. Consell de Cent.
Però Manresa, el municipi de Manresa, l'Ajuntament de Manresa, el poder municipal es va constituir precisament a partir d'això que estem parlant. I qui diu Manresa, tantes altres ciutats de Catalunya. Varen començar a sortir els ajuntaments, els municipis. I les famílies vinculades, per tant les oligarquies dels pobles, varen formar part d'aquests municipis. I per això és normal tants estudis que parlen sobre això i analitzen doncs, les genealogies d'aquests pobles, encara que sempre se'n deixen. Principis del segle XIV. I després, doncs, clar, ens haurem de preguntar d'un tema que també respondrem, però que és un tema que ningú fa menció. Clar, és bé. Només hi ha un senyor aquí a Manresa que s'hi ha posat i que ha arribat a conclusions a través de l'observació de les dades, tant matemàtiques com geomètriques, de la catedral de la Seu de Manresa, que feien referència a l'ordre del temple. I això té un gran mèrit. Arribar a deduir que aquesta catedral de Manresa l'ha construït algú de l'ordre del temple per les seves dimensions, per la seva geometria, per la seva construcció, i que l'autor que hi ha al darrere doncs, és l'ordre del temple. Això té un gran mèrit. I jo ho reconec. I sí, ens haurem de preguntar, per tant, quina relació té tot això amb l'ordre del temple. En la construcció de la Seu de Manresa, principalment, en la relació amb Berenguer de Montagut, aquest mestre d'obres. I per tant, era la Seu un edifici singular o bé era l'emblema d'un projecte comú i global? I nosaltres ja t'ho responc ara, la Seu de Manresa va ser, doncs, l'emblema d'un projecte global que hi havia a la ciutat de Manresa i la seva comarca, el seu territori. Administrat pel primer gremi, el més antic, de la ciutat de Manresa, que era el Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca, i també d'un dels gremis més antics que hi havia, el principal, el més antic que hi havia a la península Ibèrica de constructors. Perquè hi va haver un rei, hi va haver un arquebisbe i un bisbe que varen voler fer un projecte tan gran que van necessitar de la creació d'una entitat que jurídicament pogués realitzar tot allò que volien fer. I això ho varen fer a Manresa, molt abans que Barcelona, i molt abans que València, i molt abans que tants altres llocs. No només dels països catalans, sinó també de tota la península Ibèrica, molt probablement, encara que no ho he estudiat. Bé, llavors també aquí també ens haurem de preguntar, no només això, sinó que hi ha altres preguntes, com, per exemple, quina relació existia entre la ciutat de Manresa i de Barcelona, perquè Berenguer de Montagut, després de Manresa, anar a la ciutat de Barcelona, va fer tot el projecte del barri de la Ribera amb Santa Maria del Mar, tot el tema també dels canals o de les rieres que hi havia, doncs, a la ciutat de Barcelona, els molins reials, de molins de rei, etc., que deien tot aquell territori. També ens haurem de preguntar quina relació hi havia entre Manresa i Girona, perquè a mitjans del segle XIV, aquest mateix segle XIV, això és a començaments i a mitjans, el rei Pere III el Cerimoniós inclogué Manresa dins del ducat, no de Barcelona, sinó dins del ducat de Girona. Perquè antigament Manresa tenia una relació amb Girona. Per allò dels levites, la sèrie Levites, que hem parlat. I Pere el Cerimoniós, doncs, seguint aquesta tradició, el va incorporar al ducat de Girona, la ciutat de Manresa. Tot i que en aquells moments s'estava creant de nova planta i el seu mirall, aquella ciutat doncs, que s'assemblava amb ella, era a Barcelona. Alguns fins i tot havien dit que el terme Minorissa volia dir doncs, la ciutat petita. La ciutat gran Barcelona, no ho sabem,
que es deia Minorissa, sí, però que tingués aquesta significació no ho sabem. Però bé, vull dir, la cosa és que certament, vull dir, Manresa, Barcelona, Barcelona, Manresa, s'estava creant tot això de nova planta des de Barcelona, Barcelona i Manresa. Es havia triat aquesta ciutat. Però realment la tradició es guardava en la ciutat de Girona. Manresa, Girona, Girona, Manresa. Llavors ens haurem de preguntar també que, clar, en aquesta època Manresa va créixer, i això ho sabem perfectament, demogràficament, fins doncs, l'època de la pesta negra, que va deixar la ciutat en una tercera part. Fins que hi hagués la pesta negra, en aquests gairebé 40 anys, la ciutat de Manresa va créixer exponencialment moltíssim, va créixer moltíssim, I per tant això va créixer. Quines varen ser les causes d'aquest creixement? Doncs tot aquest projecte manresà que s'estava fent de construcció. I també molt relacionat amb aquest tema, després hi va haver una excomunió a la ciutat de Manresa, i concretament tant al municipi, per tant a l'Ajuntament, tant aquells dirigents municipals, com també els dirigents del Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca. Aquests varen ser excomunicats, excomulgats. Excomunicats varen ser pel bisbe Galceràs Acosta, que va ser el bisbe que va succeir amb el bisbe Berenguer de Guàrdia, que era el bisbe que inicialment va aprovar aquest projecte de transformació urbanística de la ciutat de Manresa, que forma part d'això que s'ha anomenat el segle d'or manresà. I per tant, el bisbe que el va succeir, doncs aquest pensava d'una altra manera. I va ser combatent, i va ser la principal causa perquè no es creés el bisbat a la ciutat de Manresa i es conservés el bisbat a la ciutat de Vic, o al lloc de Vic. I amb això, pels que coneixeu la història tant local com també general d'aquesta època, hi ha un tema molt important, que és el tema de la sèquia de Manresa i de la... Bé, això té a veure precisament en aquest conflicte. Històricament té a veure amb aquest conflicte. I unit amb tot això, doncs, haurem de veure quins són els testimonis històrics que hi ha. Els testimonis que tenim encara avui en dia visibles, palpables, que es poden observar, es poden veure, o que estan registrats per fotografies, etc., que són, doncs bé, si visiteu la seu de Manresa, allà hi ha un conjunt d'heràldica, un conjunt, per tant, d'escuts, un conjunt d'emblemes familiars. Caldrà acostar-nos també a aquests emblemes familiars. I sobre això la interpretació que s'ha fet d'aquests emblemes familiars, que parlen precisament d'aquestes famílies que varen contribuir originàriament en el segle d'or manresà i que la majoria d'elles estaven vinculats i formaven part d'aquest gremi de constructors d'obres de Manresa i Comarca o de la confraria dels apòstols, de l'apòstol Sant Tomàs i Santa Llúcia, la confraria de mestres de cases i de picapedrers, que tenien la seva seu a la capella de Santa Llúcia, a Extramuros, en un suburbi de la ciutat de Manresa, independentment al torrent del Puig, el camí que anava cap a la ciutat de Barcelona, de Manresa a Barcelona, Extramuros. Allà van construir una seu pròpia, la confraria, i els membres que la formaven allà es reunien, es trobaven, celebraven els seus oficis i també els seus actes i els seus acords, i administraven tot aquest tema de les obres, i administraven tot això que té a veure amb aquesta gran transformació que va fer la ciutat, d'una ciutat levítica, d'una ciutat de capellans, d'una ciutat eclesial tancada en ella mateixa, la varen transformar en una ciutat civil, municipal, oberta, moderna, tal com corresponia a les ciutats floreixents i renaixentistes de la seva època, que ja començaven a haver a Itàlia
a França i també doncs, aquí a Catalunya, guiada per un rei i amb uns bisbes i arquebisbes que hi estaven d'acord, fins que va venir algú que no hi estava i ho va tirar endarrere, com sempre passa, No tothom veu les coses del mateix temps i de vegades es faran grans errors, per excés o per defecte. En aquest cas, molt probablement va ser per defecte. Per tant, ens haurem de preguntar també per aquests emblemes. Per tant, això és un estudi d'heràldica, no només de genealogia, sinó també d'heràldica. A través dels estudis d'heràldica per conèixer les famílies que hi havia al darrere i, com veurem, eren famílies vinculades moltes d'elles a l'ordre del temple, i com veurem, moltes d'elles, gairebé la majoria, famílies que eren de fora de la ciutat de Manresa, que no eren manresanes. Per tant, això encara més avala aquest projecte d'un projecte que era nacional, que no era un projecte local, i per tant parlar de la ciutat de Manresa en aquesta època, que és el que estem parlant, és parlar de la història de Catalunya, de la història nacional, de la història general. No és parlar d'una història local. I per això aquest és el meu interès de poder-ho divulgar, de poder-ho compartir, de fer conèixer i de deixar-ho a la vostra consideració. Per tant, el període que d'entrada a nosaltres més ens interessa d'estudiar i d'investigar, doncs és aquest període que va de l'any 1315 a l'any 1328. I això és el que veurem en el proper vídeo, que va de l'any 1315 al 1328. I abans, lògicament, de parlar de l'any 1315, haurem de parlar del que hi havia abans del 1315. Almenys breument i pel que coneixem. Tot i que el primer llibre notarial del Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca pertany al període que va de l'any 1354 a l'any 1375. Per tant, els documents més antics, pròpiament del Gremi de Constructors d'Obres de Manresa i Comarca, que es conserven en l'actualitat a l'Arxiu Històric de Manresa, pertanyen al període de mitjans del segle XIV, de l'any 1354 al 1375. Però nosaltres començarem parlant de l'any 1315, a partir de l'any 1315 fins al 1328, fins que es va començar a construir la seu de Manresa, de l'any 1315 al 1328. I això vol dir, començarem a parlar després de la dissolució de l'ordre de la milícia del temple, de l'ordre dels cavallers del temple de Salomó, després de la dissolució per ordre papal d'aquest ordre, el que va passar posteriorment a la ciutat de Manresa a l'any 1315, que va ser gairebé immediatament després de la dissolució. 1315. Això és el que va canviar tot i ho va transformar tot. Mercat, títol de ciutat per començar, després mercat, després, si voleu, el pont nou, que fèiem referència, i a partir d'aquí moltes altres construccions, fins a arribar al 1328 i després amb la construcció de la seu de Manresa. I entremig, doncs, la constitució d'aquest gremi de constructors, d'aquest gremi doncs, de mestres d'obres i de pedra piquers. 1315-1328, període que parlarem en el proper vídeo. I pròpiament la confraria, com sabeu, ja us ho vaig dir, va ser fundada l'any 1323. Fundada l'any 1323. I per tant, entre l'any 1323, que es va fundar, i el 1354, que és el primer any en què tenim constància d'aquesta confraria com a llibre de la confraria, doncs entre el 1323 i 1354 aquí falten llibres. Com a mínim falta un llibre, que potser dos i tot.
que eren llibres també de registres notarials de tot allò que es va fer d'aquest segle d'or, precisament de totes aquestes construccions, i això falta. En algun lloc deuen estar. Si és que no han desaparegut, si és que no s'han cremat o el que sigui, però en algun lloc potser hi són encara avui en dia. Quan apareguin aclariran moltes coses. Però doncs d'aquest any 1323 o 1354 tot fa pensar també que potser no els tenim i no els conservem degut també a que hi van haver problemes a la ciutat de Manresa. Hi van haver tensions, sobretot amb el bisbe de Vic. És a dir, mentre s'estava construint, mentre es tirava endavant tot aquest projecte, el bisbe de Vic feia oposició. Per tant, no sabem ben bé si és que aquests llibres no existeixen perquè mai han existit, degut a l'època conflictiva que va haver i que va existir entre el paborde o l'abat de la col·legiata de Santa Maria de la Seu, que era Guillem del Poal, i el bisbe de Vic, que en aquells moments era Galceran Sacosta. I que per això mateix potser hi ha aquesta mancança documental. No sabem si és degut a això, o bé, i que després de la mort d'aquest bisbe, doncs després és quan apareixen els documents, el més antic que tenim, del 1354, precisament, no? No sabem, per tant, si és que no es van fer, o si es van fer i aquest bisbe els va fer desaparèixer, o si s'han fet i es conserven en algun altre lloc, o si es van fer i es van arribar a cremar i han desaparegut al llarg de la història, no? Bé, tot i això sabem que el gremi de constructors es va constituir l'any 1323, però que ja abans de l'any 1323 es varen fer coses. I en relació amb aquesta confraria, que és el qui administrava tota aquesta transformació. Per tant, molt important, no només per la ciutat de Manresa, sinó per la història de Catalunya. I torno a insistir, per la història de Catalunya. 1323, en la qual sabem per un document de l'any 1428 que commemorava la fundació del gremi l'any 1323, es va fer davant del notari Raimon d'Esglésies, un personatge il·lustre important de la història de la ciutat, i que té també un escut familiar dins dels murs de la Seu de Manresa, Raimon d'Esglésies, i en l'acte hi van assistir els notables Bernadó Major i Bonanat de Grau, que eren els representants de l'estament secular, del món municipal i també del món militar. I bé, i la confraria es va ubicar en la capella acabada de construir per aquesta finalitat dins del pati de l'Hospital Inferior, com dèiem en el vídeo anterior, dedicada als sants Sant Tomàs i Santa Llúcia. I la confraria es va fundar com a confraria de mestres de cases i molers, o moliners, però molers, de Manresa. I bé, i cal afegir, potser ja per acabar, que anterior a l'any de la seva fundació, de l'any 1323, existeix la transcripció d'en Serret i Arbós, això que us dèiem, de l'arxiver i cronista de la ciutat de Manresa, anterior al doctor Gasol, doncs en Serret i Arbós, en el seu estudi inicial que va voler fer d'aquest tema, que no el va acabar, ni tan sols el va començar, simplement el tenia allà anotat, doncs existeix una notació, una transcripció de l'any 1321. Per tant, 2 anys abans de la fundació pròpiament de la confraria de mestres de cases, doncs existeix aquest document i per tant que existeix un document anterior en el qual se'ns parla ja del bisbe de Vic, que era en Berenguer de Guàrdia, com dèiem, que autoritza la confraria, per tant un document que autoritza una confraria que encara no es havia creat, encara no es havia creat la confraria, tanmateix ja funcionava com a tal. La confraria es va crear el 1323 i aquest és un document del 1321, 2 anys abans. I en aquest document de l'any 1321 ja es parla d'una confraria que encara no existeix, que encara no s'ha creat oficialment.
Per tant, vol dir que els fets van sempre per endavant. La confraria ja es va crear, ja estava funcionant, i el bisbe de Vic ja li dona autorització. Una autorització, doncs, per què? En aquest cas, en aquest document, dona autorització a aquesta fundació perquè acabés les obres de la nova capella de Santa Llúcia, que seria la seu que ells doncs tindrien, per després poder realitzar tot aquest projecte que venia del rei i de l'arquebisbe de Tarragona, i que seria la seu social de la confraria. I per tant, en aquest document de l'any 1321, el bisbe Berenguer de Guàrdia autoritza la confraria dels mestres de cases que no existia, però que in capite, es diu in capite, existia ja in capite de tots. Per tant, ja existia in capite de tots, aquesta confraria. I què autoritza? Autoritza el culte i autoritza també el benefici d'un sacerdot en aquesta dita capella, que havia de provenir de la seu de Manresa, del col·legiat dels canonges de Manresa. I per tant, si em permeteu, ja per anar acabant, doncs coses clares que ens emmarcaran en el proper vídeo per anar parlant i anar desglossant tot això que ja diem que és un projecte nacional, per tant que forma part de la història de Catalunya, no només de la ciutat de Manresa. La confraria de mestres de cases i molers de Manresa es va fundar l'any 1323. L'any 1321, tanmateix, ja existeix un document en què autoritza el bisbe a aquesta confraria que encara no existia a que acabés les obres de la seu de la pròpia confraria, que s'estava realitzant en una capella a part, 1321, per tant, la confraria existia el 1321, encara que oficialment no existia. Ja li estava encomanant i li donava autorització de culte, tingués culte, i un sacerdot també dedicat a ells. Això, per tant, és important, és importantíssim tenir-ho en compte. I que aquesta fundació nasqué precisament d'un projecte que ja estava in capite d'algú, iniciat amb anterioritat a la seva fundació, almenys 2 anys abans, que era el 1321, i la confraria es va fer el 1323, i aquest in capite de qui era? In capite era del mateix rei, el mateix rei de Catalunya i Aragó, del rei Jaume II, el Just. I per a aquesta confraria es va crear una seu pròpia ubicada al pati de l'Hospital Inferior Extramurs, al costat del camí que manava a Barcelona, i estava vinculada al paborde de la canònica de Santa Maria, la futura seu de Manresa. L'activitat de la confraria estava associada de bon començament a les transformacions urbanístiques de la ciutat de Manresa i era aquesta la raó principal de la seva fundació. Entre les transformacions urbanístiques, a part de construir nous edificis i restaurar els antics, es preveia arranjar les riberes, els molins, principalment de les rieres de Rajadell i del riu Cardener. La confraria estava formada per gent de rellevància social que participava d'altres activitats o oficis que el de mestres de cases i molers. Per exemple, el primer president que tingué aquesta confraria era un sastre. I, curiosament, en els murs de la seu de Manresa existeix doncs, un emblema dels sastres, que són unes tisores. I no són dels cuiraters, encara que està en la capella dels cuiraters a la part exterior, sinó dels sastres. Els cuiraters van venir posteriorment i també tenen relació amb la confraria i amb el seu president, però va ser posteriorment. Varen ser més de 100 anys més tard d'això que us estem parlant, i parlem de 100 anys abans. El primer president, per tant, d'aquesta confraria era un sastre, que ja hem parlat d'això en el vídeo anterior. I per tant, els seus noms representen en bona part la incipient burgesia creixent establerta a Manresa, a Sant Joan de Vilatorrada i a Santpedor. Perquè era això, aquesta confraria agafava principalment Manresa, Sant Joan de Vilatorrada i Santpedor.
També Sant Vicenç de Casteller, si voleu, Monistrol, Castellvell, tot això també ho agafàvem. Monistrol de Montserrat, que en aquells moments es va fundar el poble de Monistrol de Montserrat, en aquest segle, precisament. També es va construir un pont que era de la mateixa època del pont de Manresa, del pont nou, i fet també pel mateix mestre d'obres. El mateix mestre d'obres, abans de Berenguer de Montagu, que va administrar el pont nou de Manresa, va administrar el pont de Monistrol. Monistrol, que era un lloc de pelegrinatge cap al santuari de Montserrat. Estem parlant d'aquesta època i estem parlant de les mateixes persones i d'un projecte, per tant, que anava més enllà. Era un projecte nacional, no era un projecte local, de ciutat o municipal. Per això que té la seva importància i per això els historiadors crec que haurien de tenir-ho present i de considerar. A part de que, lògicament, s'han fet molts estudis, que tants estudis hi ha, que és molt difícil de poder-los resumir tots i concretar en aquest lloc, no? Però tenen referència. Bé, llavors, per tant, alguns confrares provenien de ciutats i comtats llunyans. Tot el projecte manresà no es va fer a Manresa, sinó que pertanyien d'altres comtats. I la família Solà, per exemple, representava els interessos dels molers, perquè parlem dels constructors, però hi havia també els molers, els moliners. I en aquests molers cal citar la família Solà i la família Bell Solà. Bé, aquesta família Solà procedia de la ciutat de Barcelona. També dels molins d'allà, de la ciutat de Barcelona, molins de Rei, per exemple. Estem parlant d'aquesta època, quan es va fundar tot això. Aquesta família contribuí amb gran diferència a sufragar l'economia de l'obra de la Seu, de Manresa. O la confraria es va fundar a Manresa l'any 1323 i ja avancem, a Barcelona es va fundar l'any 1327, 4 anys després. O 3 anys després, pròpiament. 3 anys després es va fundar... Primer es va fundar Manresa i 3-4 anys després es va fundar Barcelona. O el Gremi. El Gremi de Barcelona és de l'any 1327, amb les mateixes característiques que el Gremi de Manresa. I amb els mateixos privilegis i tot igual. Primer es va fundar Manresa, 1323, 4 anys després, 1327 allà, a Barcelona. I a València, que també formava part d'aquests països catalans, de la Corona d'Aragó, es va fundar l'any 1329. 6 anys després. A Barcelona 3 anys després, 4 anys després, i a València 6 anys després, que era una ciutat també molt important. Per tant, fixeu-vos bé, a Manresa es va fundar aquest gremi abans que a Barcelona i a València, que eren dues grans ciutats, dues grans capitals. I per què? Perquè no era un projecte local, era un projecte nacional. Hi havia una visió de conjunt. In capite, estaven el rei, estava l'arquebisbe, estava el bisbe també amb permís del bisbe de Vic, on pertanyia a Manresa. I aquí hi afegeixo, doncs, resumint, podem concloure que la confraria de mestres de cases i molers de Manresa s'originà a partir d'un programa o projecte anterior a la seva fundació i tenia com a objectiu administrar i executar aquest programa. A Manresa, la confraria administrà les obres i els recursos de producció, pedreres i molins, del que havia de ser una gran transformació urbana i territorial, no solament relacionada amb Manresa i la canònica de Santa Maria, ans amb el territori anomenat antigament Camp del Bages, on hi havia els feus de la canònica de Santa Maria de Manresa, del monestir de Sant Benet del Bages i també, parcialment, del monestir de Santa Maria de Montserrat. Perquè el monestir de Santa Maria de Montserrat també tenia a la ciutat de Manresa el seu feu, els seus propis dominis. Precisament encara avui en dia existeix tot un barri que pertanyia a aquests dominis del monestir de Santa Maria de Montserrat. Deixem-ho doncs aquí i al proper vídeo continuarem amb aquest tema doncs, veient alguna cosa més i a veure fins on ens portarà. Sobretot doncs, perquè ens haurem d'analitzar com va ser aquest projecte, com es va realitzar i quina relació tenia també amb l'ordre del temple. Perquè ja diem, i ho hem avançat, que Manresa, el projecte manresà, allò que s'ha dit al segle d'or manresà, no era res més que una compensació a la desaparició
de l'ordre del Temple en la corona d'Aragó. El rei va voler que a la ciutat de Manresa es pogués crear un bisbat que emparés, doncs, tots els membres de l'ordre de cavalleria, de l'ordre del Temple, que per ordre papal havia desaparegut, s'havia extingit. Una manera d'emparar-los, de protegir-los sota un bisbe i sota un bisbat i sota una ciutat que era la ciutat de Manresa. I aquesta és la que havia de fer la funció de protegir a tots els membres d'aquest ordre que dins de la corona d'Aragó havien quedat, doncs, de la nit al dia, havien quedat, doncs, simplement desemparats pel papat de Roma. D'això en parlarem i en continuarem parlant.